Quan parlem de medi ambient, també en el fons parlem d'identitat. I la conservació de la natura i dels nostres espais naturals també es forma part de la nostra identitat. Nosaltres recentment vam fer una proposta d'ampliació del parc de Collserola basada en dos objectius. L'un, bàsicament, la de conservació dels valors naturals. És a dir, es declara un parc natural per conservar els seus valors. No es declara un parc natural per negociar què es pot urbanitzar i què es pot deixar d'urbanitzar. És a dir, quan es diu hem de posar límits en el parc natural, no, no, escolti, el que hem de posar límits és el creixement de la ciutat. Jo crec que aquest parc que agafa només els boscos s'hauria d'ampliar molt més i agafar les zones aquestes perifèriques i el solell, que sembla que diuen això no té importància. Doncs sí, a més he sentit a dir ara que el diuen des de, no sé si de l'Ajuntament, la Collserola ha de ser un espai multiusos. Ja podem tremolar, perquè multiusos vol dir que servirà tant per fer-hi un foc com per fer-hi una urbanització. Això, les coses han de ser clares. Jo crec que si Barcelona i l'àrea metropolitana té la sort de tenir aquesta àrea de Collserola, s'hauria de conservar per moltes raons, encara no les enumeraré, però que són les raons que vosaltres ja sabeu que aconsellen de conservar. Això és una vergonya pública que ha de ser denunciada. Els nostres polítics, ho sento molt, i sé que sovint quan dic aquestes coses no és agradable, però les dic en nom dels meus companys, i és una opinió que també intenta ser respectable, és una vergonya, i el poble de Catalunya no ens els mereixem. És a dir, no ens mereixem uns senyors que són mandrosos, com a classe política, és indecent que ens governem per això l'antic però encara vigent pla metropolità. A qui reconeixerà el que li està passant a Collserola? Ja veuen, aquest és el projecte que es va definir, un projecte faraònic, si em permeten, megalòmen, que preveia per què tot això? Per què tot això? Per què tenim aquest espai natural que no es pot conservar com a espai natural, que està envoltat literalment per tota aquesta conurbació? Perquè preveien que el 2010 Barcelona tindria 10 milions d'habitants, la Barcelona metropolitana. Es van equivocar. Realment, les seves prognosis eren absolutament acientífiques. És molt important mantenir el paisatge, però els paisatges han de ser vius. Poden ser bonics, però hi ha llocs del món que tenen paisatges bonics que si són morts, si no sents ocells, si no veus papallones, o sigui, el mateix, no sé, el Pirineu, si veus un penya-segat, per bonic que sigui, és molt més bonic si van voleiant els voltors i els trencalossos, o els roquissars, les tarteres, són més vives si hi ha isards, i si passa allà un os amb les cries, ja és el súmum. I aquí ens fascina molt més el ciment que la natura. I si no, com a exemples, i ningú qüestiona a vegades, és a dir, un suposat dèficit d'infraestructures, però en canvi no som capaços de valorar que probablement l'actiu més important que tenim en els propers anys és conservar el nostre patrimoni natural.